Les escoles i instituts de Terrassa aposten clarament per revisar profundament l'ensenyament i adaptar-lo a les necessitats i realitats del segle XXI. Formaran part del programa Escola Nova XXI, una xarxa d'àmbit nacional compromesa a treballar per un sistema educatiu avançat. Les institucions econòmiques i empresarials locals fan una clara defensa d'una gestió mixta de l'aigua i demanen tenir veu en el procés participatiu que s'ha posat en marxa. La Cambra de Comerç, la SECOT i la Cambra de la Propietat consideren precipitat adoptar un canvi de model de gestió sense garanties. Aposten per la col·laboració pública o privada com a fórmula més eficaç i eficient per a la prestació dels serveis públics. El parc de Grípia Ribatallada, un nou espai de protecció natural al Vallès. Es tracta d'un projecte realitzat per les entitats ecologistes Adenc i Gpenat per tal de posar en valor l'espai verd que hi ha entre Terrassa i Sabadell, protegir la seva biodiversitat i recuperar vells camins comarcals. El festival TNT arrenca amb l'estrena de 4 del dramaturg Rodrigo García, un cop més, el TNT aposta per noves creacions en diverses disciplines escèniques. Seran 4 dies, 32 espectacles, 6 produccions internacionals, 13 coproduccions pròpies i 17 escenaris. Bona tarda. Escoles i instituts de Terrassa volen readaptar l'ensenyament a les necessitats i realitats actuals. L'objectiu del projecte és anar cap a un sistema educatiu avançat. Els centres educatius formen part d'un programa d'àmbit nacional compromès a treballar per a un sistema educatiu avançat. 13 escoles i instituts de Terrassa aposten clarament per revisar profundament l'ensenyament i adaptar-lo a les necessitats i realitats del segle XXI formaran part del programa Escola Nova 21, una xarxa d'àmbit nacional compromesa a treballar per un sistema educatiu avançat. Són les escoles d'infantil i primària, el Vallès, Enxaneta, Labet, Maria Auxiliadora, Maria Galí i Roser Capdevila, i els instituts Can Roca, Montperdut i Nicolau Copèrnic. També les escoles Ramon Pont i Salesians, l'Escola Pia i la Tecnos d'Educació Primària i Secundària. Precisament l'Escola Pia ja ha començat a posar en marxa aquest curs el seu propi projecte innovador, el Sumem, que dedica almenys un 25% de l'horari lectiu al treball cooperatiu i interdisciplinari. En quatre anys estarà implantat a totes les etapes educatives. El benefici d'una banda, doncs, la idea és, sobretot de, de, de tenir l'oportunitat de poder fer una relació de les diferents disciplines. La idea aquesta que teníem antiga de resoldre problemes de mates o problemes de llengua o problemes socials, doncs ha de quedar ja una mica descartat. No? En tot cas tenim problemes o ens plantegem preguntes que és evident que les diferents matèries i disciplines s'interrelacionen. Formaran part de la xarxa Escola Nova 21 gairebé 500 centres de tot Catalunya, tots els que ho han sol·licitat. Cada escola o institut ha de desenvolupar ara el seu propi projecte, que compartirà amb la resta de centres de la xarxa. La possibilitat de compartir el coneixement, és a dir, nosaltres hem fet un procés que també el posarem a disposar doncs, de, de les persones de l'escola 9-21 i alhora el coneixement i el procés i el recorregut que han fet a Escola 9-21 doncs, també no, ens el posaran a la base. La idea és que ens puguem compartir aquest coneixement per poder créixer plegats. El programa Escola Nova 21 és promogut pel Centre Unesco de Catalunya, la Fundació Jaume Bufill, la Universitat Oberta de Catalunya i l'Obra Social La Caixa. Us parlem tot seguit d'un front comú empresarial i econòmic per a una gestió mixta del subministrament d'aigua. La patronal i les dues cambres locals, així com diversos gremis empresarials, defensen el model de gestió pública o privada. Volen tenir veu pròpia en el procés participatiu per evitar un canvi de model precipitat. La Cambra de Comerç, Indústria i Serveis, la Sacot i la Cambra de la Propietat Urbana de Terrassa i Comarca reclamen una participació activa en el debat sobre el futur del model de gestió del servei de subministrament d'aigua a la ciutat. Les tres institucions reivindiquen la necessitat d'analitzar en profunditat els efectes del nou paradigma de gestió en termes d'eficiència i eficàcia, és a dir, veuen precipitat adoptar un canvi de model de gestió sense garanties. Les tres entitats aposten per la col·laboració pública o privada com a fórmula més eficaç i eficient per a la prestació dels serveis públics. Així, defensen un model mix basat en l'exercici de la màxima transparència. Aseguren que cal analitzar els efectes econòmics i socials del canvi de model per evitar que es comprometi la qualitat del servei, la seva regularitat i competitivitat, i que això repercuteixi en l'encariment de les tarifes o increments en la fiscalitat municipal que puguin ser adoptades per compensar el cost del servei. Les tres institucions i els gremis de la construcció, del metall, del químic i del tèxtil asseguren que col·laboraran en el procés participatiu impulsat per l'Ajuntament per defensar la fórmula de gestió mixta, públic o privada. El col·lectiu creu que cal comptar amb la col·laboració de Mina com a empresa operadora que, després de 175 anys de trajectòria, pot aportar les garanties que requereix el servei. Precisament sobre la gestió de l'aigua ha parlat l'alcalde Jordi Ballart en una entrevista a Canal Terrassa conduïda pel nostre company Enric Carreras i que ha comptat també amb la participació de Pedro Millán, el director de Diari de Terrassa. Ballart ha defensat que la municipalització del servei de l'aigua no comportarà un increment del seu preu. Nosaltres tenim informes que ens diuen molt clarament que és possible crear una empresa, fer una prestació directa de, del servei sense que això impliqui una, una pujada de les tarifes. Tenim mm. informes que ens ho diuen. Jo tampoc un no m'hagués tirat a la piscina en el seu moment fent aquest posicionament si les persones expertes, tenim una persona que per consens de, de, de la gran majoria de grups polítics del consistori ens està assessorant i ens està ajudant amb aquestes qüestions, que és el Joan Gaia i ell mateix, i amb diversos informes que, que molt aviat acabarem aprovant en el ple, això és possible. Mm. És evident que una empresa privada té una part de benefici empresarial, que en aquest cas, si hi ha una gestió per part de, de l'Ajuntament, aquesta part de benefici empresarial no existirà. Per tant, segurament tindrà molt més marge per poder fer una política tarifària diferent a la que s'ha fet fins ara. La pròrroga de la concessió del servei d'autobusos a Temesa i la pròrroga també i liquidació del servei d'aigua Mina seran dos dels apunts amb més debat del ple d'aquest dijous. Terrassa en Comú ha assenyalat les contradiccions de l'equip de govern municipal en aquestes qüestions. Terrassa en Comú ha passat per la sala de premsa de l'Ajuntament per comentar alguns dels temes que es tractaran al ple municipal d'aquest setembre. Un dels dictàmens fa referència a prorrogar la concessió del servei d'autobusos a Temesa fins a finals del 2017. En aquest punt, el portavoz de Terrassa en Comú, Xavi Matilla, ha estat especialment crític amb l'equip de govern al considerar que no s'ha fet res per resoldre aquesta qüestió i que, a més, hi ha contradiccions internes en considerar quin model de gestió seria l'idoni. I hi ha un tercer factor que es produïa a la passada Comissió Informativa de Territori i és la qual una de les justificacions que l'equip de govern esgrimia en paraules del tinent d'alcalde de Territori per haver de prorrogar és que l'establiment del nou model de gestió no havia sigut una prioritat per l'actual equip de govern. Matilla també s'ha referit a la pròrroga i la liquidació del contracte del servei d'aigua a Mina i a l'article publicat per l'exalcalde Manuel Royes al diari de Terrassa en el que defensava el paper de Mina i apostava per una gestió mixta. Per a Matilla, aquestes declaracions proven una connivencia que hi va haver durant molts anys entre l'Ajuntament i certes empreses. Quan llegim l'article que, que escrivia el passat dissabte, doncs bàsicament sembla que és més aviat una confessió d'aquesta situació que un article d'opinió. No? a confessar que efectivament durant 36 anys el govern del PSC ha permès que determinades empreses privades, que determinats taps fessin i desfessin com, com volien i per tant ens acaba donant la raó d'aquella situació que d'alguna manera havíem detectat. D'altra banda, Terrassa en Comú també ha presentat una proposta de resolució per tal d'assegurar que les empreses que es contracten des de l'Ajuntament no vulneren els drets humans o no treballen en països que ho fan. També ha proposat un acord de Junta de Portaveus per reforçar els mecanismes que defensen l'autonomia de la gent gran. A banda de la proposta de Terrassa en Comú, el ple també debatrà quatre mocions més. Una és la declaració conjunta per concedir la medalla d'honor de la ciutat a títol pòstum a l'actriu terrasenca Àngels Poc. Esquerra Republicana Més proposa obrir línies de subvencions perquè les escoles i entitats fomentin programes d'intercanvi de llibres i d'accés al coneixement a través de tecnologies com el software lliure. El Partit Popular vol que es renovi el pla de promoció de la bicicleta i que s'incideixi en el respecte dels ciclistes cap a la resta d'usuaris de l'espai públic. Ciutadans demana que es rebutgi la resolució del Parlament del 27 de juliol que fixa el full de ruta per a l'anomenada desconnexió de Catalunya amb la resta d'Espanya. No deixem la pàgina política. Enmig de la profunda crisi interna del PSOE, l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, ha estat a Terrassa. La candidata a dirigir el PSC vol que el partit torni a ser el referent de l'esquerra catalanista. Jordi Ballar, que dóna suport a Parlon, viatjarà al cap de setmana a Madrid per ser al costat del secretari general del PSOE, Pedro Sánchez. L'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet i aspirant a primera secretària del Partit dels Socialistes de Catalunya, Núria Parlon, ha visitat aquest dimecres Terrassa. Acompanyada de l'alcalde Jordi Ballart, Parlon ha presentat el seu projecte per liderar el PSC en un acte celebrat a la nova Jascava i que ha reunit prop d'un centenar d'assistents. La visita s'ha produït en ple rebombori del PSOE, després que fins a 17 membres de l'executiva anunciessin la seva dimissió per forçar així la sortida de l'actual secretari general Pedro Sánchez. En aquest sentit, Núria Parlon s'ha volgut desmarcar dels problemes del partit estatal, negant que aquests tinguin cap tipus d'influència en les eleccions primàries del PSC. En les nostres primàries no ha d'influir, més enllà que nosaltres som un partit independent i per tant estem fent la renovació del PCC. Per tant, el que succeeix en el SOE ens preocupa com a partit germà, però són processos clarament independents. Ara hem de seguir els passos que en aquest cas marca el secretari general i per tant nosaltres hem d'estar de ser molt respectuosos amb amb els processos que ara mateix el SOE ha de, ha han tomà. també s'ha referit a l'altre gran titular polític de la jornada, l'anunci del president de la Generalitat Carles Puigdemont sobre la celebració d'un referèndum d'autodeterminació en un termini màxim d'un any. El Puigdemont el que ha dit és referèndum sí o sí, és a dir, referèndum acordat o referèndum unilateral. Per tant, tornem a estar en el dilema de sempre, i si no, eleccions constituents. Per tant, eleccions com les plebiscitàries del 27S. No hi ha, no hi ha cap horitzó de solucions aquí, ara mateix. Per tant, seguim doncs, embolicats amb, amb la política de no, de no avançar, perquè les, les coses, si no, es pacten i no, i no, i no s'arriben acords necessaris per poder fer un referèndum, que mai arribarem a acords amb l'Estat per fer un referèndum per la ruptura, doncs la unilateralitat tampoc no serà possible i ens tornarem a trobant unes constituents que tornaran a posar sobre la taula sota la, tal com jo ho veig, doncs una majoria parlamentària a favor de la unilateralitat, però no una majoria social a favor de la independència. Núria Parlon, que aposta per reformar el marc constitucional i avançar cap a un model d'estat federal, rivalitzarà amb la candidatura de Miquel Iceta per agafar el timó del PSC a les primàries del partit que se celebren el proper 15 d'octubre, comptarà amb el suport, entre d'altres, de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. En la seva intervenció, Parlon ha manifestat que el seu objectiu és reconnectar amb la militància i l'electorat per tornar a fer del PSC el partit referent de l'esquerra catalanista. Les entitats ecologistes ADENC i GPNAT aposten per la creació de l'anomenat Parc de Grípia Ribatallada. És un nou espai de protecció natural al Vallès. És, de fet, un projecte que pretén posar en valor l'espai verd que hi ha entre Terrassa i Sabadell, protegir la seva biodiversitat i recuperar alhora vells camins comarcals. El Vallès Occidental és una de les zones més urbanitzades i industrialitzades de Catalunya. Tot i així, encara queden espais verds que val la pena preservar i posar en valor. Així ho entenen dues entitats comarcals, Adenc i Gepenat, que han presentat aquest dimecres a l'Ateneu Candela un projecte per crear el Parc Grípia Ribatallada, a l'entorn natural entre Terrassa i Sabadell, delimitat al nord per Matà de i Castellà i al sud per Sant Quirze del Vallès. Tot i ser una zona força urbanitzada, conserva un valor ecològic important. Sobretot perquè Té una diversitat bastant gran, és un, un espai on es veu un paisatge agroforestal amb diversos tipus de bosc, eh, boscos de Ribera, rouredes, Pinedes, alzinars i també divers, diversos torrents. Tenim eh, crec que un total de 5 torrents que creuen tot aquest espai que també li aporta un interès bastant gran. El projecte del Parc Grip i Arriba Tallada pretén involucrar els municipis circundants, sobretot Terrassa i Sabadell, per a promocionar l'activitat agrària i recuperar camins que s'han perdut o no tenen prou visibilitat. La creació d'un espai senyalitzat i reconegut també facilitaria l'organització d'activitats de lliure cultura i educació ambiental. La majoria d'ells és zona no urbanitzable, però tampoc no té cap figura de protecció espacial i ja hi ha hagut diversos projectes urbanístics en aquesta zona. Per tant, la idea seria una mica aturar aquest, aquest procés perquè no es degradi més del que del que s'ha degradat al llarg de la història aquest espai. Amb la promoció d'aquest parc, la Denk i Gipenat volen posar en valor una xarxa de parcs naturals a la comarca sota el paraigües del que han anomenat Joies del Vallès. La Facultat d'Òptica i Optometria ha lliurat el Premi Internacional a l'Optometrista de l'Any, a José Manuel González Meijome, durant la cerimònia d'inauguració del nou curs acadèmic. González Meijome és un referent mundial de lents de contacte i, i els mecanismes de control de la miopia. La Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa de l'OPC ha lliurat el Premi Internacional a l'Optometrista de l'any 2016 a José Manuel González Meijome. Ho ha fet en el decurs de la inauguració del nou curs acadèmic en el que ha impartit la conferència l'Optometrista Improbable. La Universitat Politécnica de Catalunya i en concret la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa són per a tot el col·lectiu optomètric europeu, però principalment a nivell ibèric, un referent y que estos compañeros reconozcan en este caso mi humilde labor en la investigación, en la docencia y en la vertiente profesional ha sido algo que me, ha, me llena de orgullo, pero ha sido una sorpresa. González Meijom és un dels optometristes més citats i un referent arreu del món per les seves aportacions a la contactologia pioner en l'estudi de mecanismes de control de la miopia a través del desenfocament perifèric de la llum de la retina, és un expert de referència en diversos aspectes relacionats amb les lents de contacte i amb la superfície ocular. Lo que ahora queremos hacer es inter... intentar saber cómo lo interpretan las células. El paciente nos puede decir si ve mejor o peor, nosotros podemos decir la luz enfoca en este punto o en aquel otro, pero no sabemos de qué forma las células de la retina interpretan esas señales. Creemos que puede estar ahí eh, parte del secreto de por qué y cómo estos elementos ópticos funcionan. La nova vessant pretén completar la part òptica amb la part biològica. L'objectiu és conèixer millor els mecanismes que permeten alterar com rep la retina aquests missatges per dissenyar mètodes més eficaços. I és que, segons el guardonat, la investigació és ara més necessària que mai, perquè al ritme que avança la miopia serà aviat un problema de salut pública. Durant l'any 2011, la patronal SECOT va posar en marxa el servei reempresa al mercat de compra-venda de petites i mitjanes empreses de Catalunya. En aquests quatre anys, aquest servei ha intervingut en gairebé mil transmissions d'empreses garantint el manteniment de 3.500 llocs de treball. Aquest dimecres, la Secot ha acollit l'assessor informativa al cafè de la reempresa, destinada a empresaris que volen cedir el seu negoci sense successió que li doni continuïtat a persones que volen emprendre, però invertint en negocis ja consolidats, sense començar de zero. El servei de reempresa de la Secot ofereix l'assessorament tant a l'empresari que vol traspassar el seu negoci com a l'emprenedor que li vol agafar el relleu. que ha anat així. I també us expliquem que el concessionari Integral Car ha aconseguit el distintiu de qualitat 5 estrelles de la marca automobilística Kia. La instal·lació ha superat un rigorós procés de selecció en el que s'han valorat més de 60 requisits vinculats amb la qualitat del servei i el grau de satisfacció del client. És el primer de Catalunya en rebre aquesta distinció. El concessionari oficial de a Terrassa és la primera instal·lació amb el distintiu de qualitat 5 estrelles de la marca a Catalunya. Integral Car ha superat un rigorós procés de selecció en el que s'han valorat més de 60 requisits vinculats amb la qualitat del servei i el grau de satisfacció. Amb aquest reconeixement, impulsat per Kia Motors Iberia, la companyia premia la dedicació del concessionari terrassenc per millorar l'experiència del client amb un ambient adaptat als nous hàbits de consum. En tots els punts de contacte que pot tenir un client amb nosaltres, de que sigui més fàcil accedir a nosaltres i que li produeixi un, una satisfacció personal important de que està ben atès i que està recolzat per nosaltres i el personal i les instal·lacions i la marca. El concessionari Integral el CAR d'aquí a Terrassa se sotmetrà a controls periòdics per mantenir el distintiu de qualitat i haurà de superar una segona fase de requisits el proper any. Qui està present a Terrassa des de l'any 2008, quan va obrir el seu primer concessionari a Jaume I. Actualment, les seves instal·lacions estan ubicades al carrer Colom, al costat de Parc Vallès. El Club Natació Terrassa jugarà amb el Club Natació Sabadell la semifinal de la Copa Catalunya de Baterpolo. L'equip terrassenc empatava a 8 gols amb el Club Natació Sant Andreu en el partit de tornada de quarts de final, fent valer el 3 a 15 de l'anada. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per les semifinals de la Copa Catalunya masculina de Baterpolo després d'eliminar el Sant Andreu als quarts de final. El conjunt de Dida Covacho, que havia guanyat 3 a 15 al partit d'anada, ha empatat a 8 aquest dimecres a l'àrea olímpica. L'avantatge aconseguit per part dels agarencs a Barcelona ha fet que el partit de tornada fos de por tràmit. Tot i això, el club Natació Terrassa no ha volgut que els andreuencs portessin la iniciativa i en tot moment han controlat el partit. Després de l'empat a 1 inicial, un parcial de 3 a 0 on gols de Fran Sánchez, Jordi Pérez i Xavi Serra han permès als locals obrir forat en el marcador. El Terrassa ha mantingut una còmoda diferència fins a l'últim quart, quan els de Dani Ballar han capgirat el partit amb un parcial de 0 a 3 que situava al 7 a 8. Una darrera diana del capità Garenc, Òscar Aguilar, ha permès empatar. La fase final de la Copa Catalunya es jugarà aquest cap de setmana a les instal·lacions del Montjuïc. Dissabte, el Club Natació Terrassa disputarà la segona semifinal contra el Sabadell, mentre que la primera enfrontaran el Mataró i l'Atleti Barceloneta. La final serà diumenge a dos quarts d'una del migdia. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa Femení continua preparant el seu debut a la Lliga de Divisió d'Honor. Serà el 22 d'octubre a la piscina de Moscardó del Madrid. L'equip agarenc busca millorar el paper de la temporada passada, però amb la baixa de tres jugadores prou importants: Gemma Gutés, Maribel Cuesta i Paula Leitón. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa pateix una important revolució a la plantilla. Després de molts anys pujant gent del planter, el tècnic Xavi Pérez ha buscat fora l'experiència que necessita l'equip per cobrir les baixes de Gemma Gutés, Maribel Cuesta i Paula Leiton i així afrontar una exigent temporada. La incorporació més important és la de Marta Recio, una jugadora que ha estat campiona d'Europa amb el Club Natació Sabadell. Els tres últims anys, però, ha defensat els colors del Sant Andreu, al igual que Noelia Mora, l'altre fitxatge efectuat pel Club Aganenc. Tot i que Recio només hi estarà fins al desembre, ja que marxarà a jugar a la Lliga Australiana, la nova jugadora del Club Natació Terrassa espera aportar la seva veterania a l'equip. Portar la meva experiència en el waterpolo, nacional i internacional, i, bueno, i jo estic aquí per ajudar el màxim possible a totes les peques i a portar el màxim de mi. Jo tinc clar que donaré el màxim de mi, donaré les indicacions necessàries i les que em permeti a l'entrenador i, i així anirem. Jo ja et dic, eh, a la que pugui ajudar, a la que pugui donar... Jo intentaré donar el màxim de mi i a veure, i a veure on arribem. Els fitxatges de Recio i Mora no seran els únics. Es preveu que en els propers dies s'anuncia almenys la incorporació d'una boia que ha de cobrir el buit que deixa l'Eiton. Tot per intentar millorar el paper de la temporada passada. El que espero és, evidentment, no, no baixar. Aquest és l'objectiu primordial de la temporada. I llavors, el que sí que m'agradaria Eh, M'agrada ser ambiciós i, i cada any us, us ho dic, no? que l'objectiu únic és aquest, però aspirar el més amunt possible. Millor quedar eh, setenes que no vuitenes, millor quedar sisenes que no setenes, i si ens poguéssim ficar quartes, volen quedar millor. Però això és somiar i hem de tenir els, els peus al terra. No? Sobretot, eh, objectius de, de, de cara al principi d'aquesta temporada seran la permanència i la, i la classificació per la Copa de la Reina, que són una cosa que no vam tenir l'any passat. El Club Nantes i Terrassa, que ha quedat eliminat de la Copa a Catalunya a mans del Sant Andreu, continua preparant el seu debut per la Lliga el proper 22 d'octubre a la piscina del Madrid-Moscardó. El festival TNT arrenca avui dijous amb l'estrena de 4 del dramaturg Rodrigo García. Un cop més, el TNT aposta per noves creacions en diverses disciplines escèniques. Seran en total 4 dies amb un molt grapat d'espectacles en diversos escenaris. 4 dies, 32 espectacles, sis produccions internacionals, 13 coproduccions pròpies, 17 escenaris. Són les xifres de la nova edició del Festival Terrassa Noves Tendències, conegut com a Festival TNT, que comença avui dijous i s'allargarà fins diumenge. Un cop més, el TNT aposta per noves creacions en diverses disciplines escèniques. L'espectacle que obrirà el festival és 4, a les 9 del vespre al Centre Cultural del reconegut dramaturg argentí Rodrigo García i que suposarà la seva estrena a l'Estat. També destaquen Cina de Pájaros, de la companyia madrilenya Los Hedonistes, on representen un dels últims i cruels sopars del president francès François Mitterrand. El festival en aquests anys ha creat complicitats amb algunes companyies que ja són habituals en la programació. Una d'elles és A Tres Bandes, que aquest any porta All In, on exposa la crisi existencial que un individu ha de passar pel simple fet de ser-ho. Com a novetat, aquest any destaca el TNT Kids, que s'ubicarà dissabte a la tarda a la plaça del Vapor Ventalló i oferirà tot tipus de propostes culturals destinades al públic infantil. La nova temporada de l'Auditori arrenca aquest diumenge amb un recital de piano del terrassenc Miquel Ferrer. L'aposta pels músics locals i la commemoració dels 100 anys de la mort del mestre Granados marquen els eixos de la programació. En total són 16 concerts fixats al calendari fins al dia 26 de desembre. Uh... L'Auditori Municipal presenta una nova temporada amb propostes musicals per a tots els gustos. Amb un total de 16 espectacles, el cicle de concerts obrirà al Taló aquest diumenge amb el recital de piano de Miquel Ferrer. A partir de les 7 de la tarda, el conegut pianista terrasenc interpretarà obres de Mozart, Beethoven, Brahms i Enric Granados. De fet, l'aposta per músics i formacions locals i la commemoració dels 100 anys de la mort de Granados seran els eixos transversals de la programació d'enguany. L'Auditori es convertirà un cop més en una gran caixa de ressonància dels clàssics on es podran escoltar les obres de músics com Haydn, Mozart, Bach, Granados, Beethoven, Brahms, Schumann, Mendelssohn, Bizet o Fauré, però també escoltarem gèneres contemporanis com, i com ja va ser habitual, el gospel, el jazz, el teatre musical, el pop, o fins i tot les bandes sonores de videojocs. En l'acte de presentació de la nova temporada hi han intervingut representants de les entitats i col·lectius que participen en la programació. Aquests són Terrassa Ciutat Coral, Amics de l'Òpera i la Sarsuela, Banda de Terrassa, Orquestra de Cambra 48 i Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa. Entre els 16 concerts que acollirà a l'auditori destaquen actuacions corals com la dels televisius sinfònics i tons i sons, així com l'Òpera Carmen o el concert de Santa Cecília que l'Escola Municipal de Música dedicarà aquest any al que sigui director del Conservatori, Enric Garcés. Per als més curiosos, el cicle d'actuacions també oferirà un espectacle de música de videojocs a càrrec de la banda de Terrassa. La temporada de música a l'auditori culminarà a finals d'any amb dos concerts nadalencs. Els cels són els protagonistes de la vuitena edició del concurs de pintura del Cor Ovell. Els participants poden presentar les seves obres fins al dia 27 d'octubre. Un jurat en determinarà el veredicte el 12 de novembre, moment en què s'inaugurarà l'exposició de les pintures presentades al concurs. La Societat Coral Joventut Terrassenca ha donat a conèixer les bases del seu vuitè concurs de pintura. Enguany es presenta sota el títol de El novembre, cels, i està obert a tot tipus de tècniques artístiques. Tothom que vulgui participar hi ho podrà fer amb una obra original i amb l'adquisició prèvia de la tela a la mateixa secció de pintura de la Societat Coral Joventut Terrassenca. L'obra ha de ser original, sense signar i sense enmarcar. Les pintures hauran d'estendre's en tota l'extensió de la tela de 65 per 46 centímetres. Els participants poden presentar les seves obres del 27 de setembre al 27 d'octubre. Un jurat en determinarà el veredicte el 12 de novembre, moment en què s'inaugurarà l'exposició de les pintures al concurs. Es repeteixen els mateixos imports econòmics pels guanyadors respecte a l'edició de l'any anterior. L'obra guanyadora tindrà un premi de 1.000 euros en metàl·lic, mentre que la segona creació premiada en rebrà un de 500 i la tercera 200 euros. La iniciativa del desaparegut pintor Josep Maria Parmanyer rep el suport de l'Ajuntament de Terrassa, de la Fundació Privada Sant Galderic i del local Fred Ester. I seguim parlant de pintura perquè fins aquest 30 de setembre es pot visitar a la Biblioteca Central l'exposició de pintura d'Anna Maria Carretero. Es tracta d'una mostra pictòrica en la que l'artista plasma des de paisatges marins fins a imatges de la natura passant pels ambients rurals. Podem veure aquestes imatges de l'exposició a la BCT. Amb elles tanquem l'informatiu. Gràcies per la seva atenció, per fer-nos confiança. Que vagi bé. Bona tarda.